Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, després de repassar l'actualitat de la jornada. Temps per l'entrevista. Avui temps per parlar d'una de les cites culturals més destacades d'aquests dies a la nostra ciutat, el Festival de Cinema REC, que arrenca precisament aquest dimecres 1 de desembre i que té per davant tota una setmana amb propostes la mar d'interessants. Avui ens acompanya Eva Vallès, la coordinadora general del Festival REC, podríem que la número 2 del festival. Eva Vallès, molt bon dia. Hola, molt bon dia, Ricard. Comenceu de manera molt, molt potent amb l'estrena aquest vespre de la pel·lícula, la projecció de 6 dies corrents de Neus Ballús. Això, una estrena potent per començar. És una estrena molt potent, és una estrena d'una directora catalana, és una estrena que allà on està anant s'ho estan portant tot. És un format molt xulo, un format una mica híbrid entre el documental i la ficció, que tracta aquests temes una mica, com la mateixa directora va comentar en el seu moment, no? d'aquest qualsevol realitat pot ser interessant. Com bé saps, és el seguiment de 3 lampistes durant tota una setmana i retratar aquesta realitat, aquesta quotidianitat i donar-li la importància, no, d'una pel·lícula, ens situa una mica tots en que la realitat de qualsevol pot ser interessant i bueno, ja saps que ens agrada al REC fer aquest tipus de reflexions, no només una pel·lícula i prou, no? Sempre que vagi més enllà, que tingui un missatge, que hi hagi una reflexió entorn de les pel·lícules que passem, i no hi ha millor exemple, doncs, que 6 dies corrents. Aquesta pel·lícula és el plat fort de l'estrena, però després hi ha moltes més coses, ara les anirem desgranant. D'alguna manera, quina és la filosofia que us heu marcat per aquest REC 2021? Bueno, la filosofia del REC sempre és una mica una finestra, obrir una porta a un cinema de qualitat, a un cinema diferent, a un cinema més alternatiu, que, com bé saps, a la ciutat de Tarragona és complicat de trobar, no? Ja que realment no hi ha ni una sala a dins de la ciutat mateixa, no? Llavors, el REC sempre intenta això, obrir una porta a un altre tipus de cinema, un cinema més alternatiu, de molta qualitat i sempre d'estrenes internacionals perquè el públic de Tarragona pugui accedir a això. Aquesta és una mica la filosofia que ens ha acompanyat sempre tots els anys i que ens segueix acompanyant, i aquest any, si vols que entrem més una mica... T'anava a preguntar d'entrada per si hi ha un predomini de determinades temàtiques que us atraguin especialment i que d'alguna manera puguin ser un cert fil conductor del festival. Més que temàtiques, potser en concret, el que tenim és, per exemple, la nostra programació especial, que aquest any està enfocada al fake reality. Val? Hi ha tota una sèrie de pel·lícules que et dic, més que una temàtica, és una pulsió, és un posar el focus en un tema que és la societat postpandèmica. Val? Com hem quedat, com ha quedat la societat, què està passant, com l'estem vivint. I llavors tota aquesta sèrie de realitats que s'han creat, moltes vegades són fakes, altres vegades són facts, realities. I llavors analitzar una mica, més que analitzar, posar damunt de la taula com realitzadors joves internacionals afronten aquest tipus de noves realitats que imaginàries, reals, però sempre autèntiques. I en aquesta línia, doncs, per exemple, quines algunes de les pel·lícules que podrem veure o alguns dels noms dels directors que ens acompanyaran aquests dies? Doncs mira, a Fair Reality, per exemple, tenim 98 segundos sin sombra, una pel·lícula que navega entre l'oníric i la realitat, entre la ficció d'una noia que arriba a casa l'àvia, malalta, i bueno, com redescobreix tota una nova realitat i un passat familiar, i una pel·lícula molt interessant. Espíritu Sagrado, també, d'un autor espanyol, i també tenim Fósforos Mojados. Fósforos Mojados és una pel·lícula que també la tenim, és una mica com un teen, és per gent més jove, és una pel·lícula punk, gairebé podríem dir, però que se situa a la capital de la salsa i del reggaeton, no? Llavors, com un grup de joves punks intenten trencar i trobar la seva pròpia identitat en aquesta societat homogeneïtzada una mica per la salsa, en aquest cas, i el reggaeton, no? I després també una pel·lícula que és una comèdia d'aquestes negres, d'aquestes molt, molt àcides, que és Malgrat tot família, una pel·lícula polonesa que ens visita també dintre d'aquesta realitat alterada. No puc dir massa, només que comença amb una celebració i amb una sèrie de familiars que per passar una mica els nervis comencen a fer xupets de vodka. Si comença així... Déu-n'hi-do. Com acabarà, no? No podem imaginar com acaba, o sigui que no puc dir-te gaire més en aquest sentit.
No sé. I altres seccions en què d'alguna manera doncs, aboqueu altres projeccions? Doncs mira, aquest any estem també molt contents i molt orgullosos d'estrenar el que podria ser una nova secció, que és la que hem anomenat Second Round. Val? Tu saps que el book insignia una mica del Festival Rec és l'òpera prima. Són totes aquelles pel·lícules, primeres pel·lícules d'autors internacionals, i llavors, clar, molts d'aquests autors novells que van passar en el seu dia per al Rec s'estan consolidant la seva carrera cinematogràfica a nivell internacional, i llavors ens fa molta il·lusió portar segones obres d'aquests mateixos autors. Val? Dins aquest Second Round tenim pel·lícules com All Eyes of Me, tenim pel·lícules com Què hicimos mal, que aquesta la passem amb una sessió vermut, que ja saps, també aprofito per explicar-te lo de les sessions vermuts, que les fem al Teatret del Serrallo i que després convidem a tots els assistents a un vermut, on també podem xerrar i compartir una estona, en aquest cas amb la directora de la pel·lícula, amb la Liliana Torres. Vale? També una pel·lícula curiosa, si més no, una noia cineasta que es troba en un moment de crisi una mica creativa, doncs es posa a analitzar què va passar amb totes les seves relacions amoroses fracassades. I Què hicimos mal? Ja t'explica una mica per on anirà. Vale, una proposta molt interessant, també. Llavors, també dintre d'aquest Second Round tenim la pel·lícula Compartment No. 6, una pel·lícula finesa, que és una mena de road movie cap a l'estepa russa, una pel·lícula d'encontres, desencontres, de personatges que no tenen res a veure en un principi, però que troben punts en comú dintre de la seva pròpia soledat, acompanyats per aquesta estepa, no? que encara enfatitza més aquesta sensació. I per últim, sí que és superinteressant i volia recomanar, dins de Second Round tenim la pel·lícula de Cluenda, Les Gentiles, una pel·lícula espanyola i que, bueno, que ja et dic, la utilitzem de Cluenda al Teatre Metropol el dia 7 a les 8 del vespre i que retrata tot un món juvenil que també és un tema que creiem que val la pena posar l'accent i començar a donar visibilitat. Vale? Com tracten amb les xarxes socials, com es relacionen entre ells. També toca una mica el tema de la salut mental, no? Arrel de la pandèmia ha sortit molt, preocupa molt el tema de la salut mental entre la joventut, i és un tema que volíem donar visibilitat, i si em deixes ja, aprofito, ja que parlo de la visibilitat, vale? Tenim una petita secció també que hem volgut anomenar Visibles, que va en aquest sentit, de posar l'accent, de donar visibilitat a una sèrie de temes que cada vegada es tracten més a la societat, però potser no es tracten prou o no es tracten amb prou honestedat o amb prou sinceritat. Dintre d'això tindríem aquesta pel·lícula que t'acabo d'anomenar, Les Gentiles, que tracta tot el món de la joventut i els problemes que els preocupen. I també dintre de Visibles tindrem la pel·lícula Una ciutat de mussols, que suposo que ja n'has sentit a parlar, també. En parlarem en aquest programa amb dos dels seus directors. Molt bé. Doncs també l'hem posat perquè, bueno, tracta aquest tema, no?, de com en el postfranquisme un grup de persones de Tarragona intenten viure plenament i amb total llibertat el seu amor i la seva sexualitat, no? Llavors, en relació, tenim Sedimentos, una pel·lícula d'un grup de dones trans que fan un viatge a l'interior d'Espanya. També aquests paisatges una mica més irreals, les posaran belles davant de la disjuntiva de qui són, què volen fer, de trobar la seva pròpia identitat amb aquests paisatges plens de sediments de la història. Déu-n'hi-do, molt interessant. Avui, de fet, arrenquen doncs, aquests 8 dies de projeccions interessants, per ser repartides en 4 espais. Citaves el Teatret del Serrallo pel vermut, tenim Teatre Tarragona, Teatre Metropol i Antiga Audiència, no? Com altres espais. Exacte. I alguna altra secció que se'ns quedi encara per... crec que les hem dites totes. Sí que és veritat que hi ha, per exemple, el Col·laboracions, feu el mini-rec i el mini-pop, no? També buscant la connexió i la complicitat amb altres agents culturals de la ciutat. Sempre que podem col·laborem i estem oberts i cada cop més al que vingui, no? La col·laboració amb el mini-pop té una tradició dintre del festival, amb aquesta secció, com bé deies, del mini-rec. Aquest any presenta 3 pel·lícules i a més m'agrada perquè toca totes les edats, d'alguna manera. Tenim Mironins, que és una pel·lícula d'animació sense diàleg pels més petitots de la casa, que la fem al Museu d'Art Modern.
cosa que també ens agrada molt, de començar a encetar també un nou espai. És una història de tres gotes de color que tenen una sèrie d'aventures dins el museu. Molt xula. Després tenim Snowball. Snowball ja seria més un teen rec, saps? Més que un mini rec, un teen rec més adreçat a l'adolescència, que aquesta sí la passem a l'antiga audiència. I després, per últim, al Teatret del Serrallo tenim Els caçadors de bruixes, que ja seria per aquestes edats més intermitges. Això sí que és propi mini rec. I després ells tenen, tanquen el mini pop de tardor el diumenge, o sigui que queda tot com a molt, molt enganxat, no? Déu-n'hi-do. Hi ha moltes coses, la veritat és que hi ha moltíssimes propostes. T'anava a preguntar si aquest rec té una mena de sabor especial després de l'any de la pandèmia, després de la situació tan complicada que hem viscut tots plegats, si tant des del punt de vista de les projeccions com des del punt de vista vostre, dels que organitzeu el festival, té com un caràcter especial de retrobada amb tothom, sense límits, sense restriccions. Té una significació molt, molt especial aquest any. L'any passat va ser molt dur, vull dir, vam fer un festival a pesar de tot i crec que amb nota, no? Quan ningú apostava per la presencialitat, nosaltres ho vam fer i amb totes les mesures i amb tot el que vam tirar endavant un festival presencial, recorda? Si te'n recordes, l'any passat hi havia toc de queda. Sí, sí. A les 10 tothom havia d'estar a casa i d'altres vam insistir en fer-lo. El vam fer, vam tenir una acollida dintre de les possibilitats més que bona i vam obrir, també vam encetar tot el tema de l'edició online. Val? Nosaltres no hem volgut fer mai unes projeccions paral·leles, és a dir, no es pot veure el mateix presencial que online. Són dos programacions que d'alguna manera dialoguen, que es complementen, però, bueno, ho vam encetar l'any passat per donar opció a aquesta gent que no podia venir, i aquest any, això també t'ho volia comentar, que ho mantenim també. Tenim tota una secció paral·lela online que es pot veure a Filmin, val? I també de les dates de l'1 al 12, ho allarguem una miqueta més. Això ha vingut per quedar-se, no? Ha vingut per quedar-se, però està bé. Mm-hmm. O sigui, una mica potser el que a nosaltres no ens agradaria és que haguéssim de triar entre una cosa i l'altra, però en el moment en què podem tenir dues programacions que funcionen bé juntes, doncs és fantàstic perquè gent d'arreu pot accedir més fàcilment. Recuperant la pregunta que em feies, que m'he anat una mica per les rames, doncs és una edició molt, molt especial. Venim de una edició molt complicada, llavors aquesta és, com bé deies, com una alegria de retrobament, com unes ganes de tornar-nos a trobar amb tot el públic, no només de Tarragona, sinó també de la província, que aquest any sí que ja poden venir i podem convidar agents i podem renovar col·laboracions. Mm. Oi tant. El REC comença formalment avui, però clar, hi ha hagut projeccions prèvies, allò que feu, no? Aneu escalfant motors, n'esteu satisfets? Estem molt contents. Ja hem tingut les projeccions prèvies al Caixa Fòrum, durant tots els dimecres del mes de novembre, Caixa Fòrum, un altre col·laborador també gairebé històric ja dins del festival, i després també el dia 25, molt interessant, vam tenir la projecció de The Return, Life After Isis, que tracta tot el tema de les dones occidentals que van anar a lluitar al costat de l'Isis, no? Ara que l'Isis ha perdut, es troben en camp de ningú. Vam tenir la presència de la directora Alba Sotorra, que vam tenir un Q&A molt interessant amb ella i la gent va poder preguntar. Sí, molt contents, molt contents. Mm-hmm. També l'aforament de Caixa Fòrum ha anat molt bé, o sigui que intuïm que hi ha ganes de cinema, que hi ha ganes de sortir al carrer i que hi ha ganes de trobar-nos tots una altra vegada davant d'una pantalla. Molt bé, doncs per acabar l'entrevista i completar tot això que ens ha explicat l'Eva Vallès, tota la informació, suposo que a la pàgina web del REC, festivalrec.com, no? Podeu trobar tot i podeu comprar entrades, abonaments... Abonaments també, perquè sortirà més barat si voleu empapar-vos, no? Allò d'impregnar-vos de moltíssimes de les propostes de cinema que veurem aquests dies. Eva Vallès, coordinadora general del REC, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Felicitats per la feina, que segur que ha estat una feinada de molts mesos. Estem treballant encara fins a l'últim moment. Apurant els detalls d'última hora. Eva, moltes gràcies i que vagi molt bé. Molta sort. Moltíssimes gràcies. Eva Vallès, la coordinadora general del Festival de Cinema REC, que arrenca aquest dimecres aquí a la ciutat de Tarragona i que es perllongarà amb un munt de propostes més fins al proper dimecres, l'altre dimecres, el de la setmana que ve, el 8 de desembre. Ella ha estat la protagonista, la convidada avui al Bon Dia Tarragona.